Avui al Col·legi Guillem de Montgrí la jornada està dedicada a la ciència. Els científics que han fet que les aules d'aquest centre escolar de Sant Antoni s'hagin convertit en petits laboratoris han set ells, els alumnes de 5è i 6è de primària. Ha estat una experiència molt xula i molt divertida. És una cosa que a ells les reforça molt, la seva autoconfiança, perquè per un dia són els mestres. Aquests joves científics han estat els encarregats d'explicar als seus companys conceptes com la gravetat, la densitat o què és la pressió atmosfèrica. Estàvem donant la força de rozament i el que fèiem és explicar, per exemple, que si nosaltres llançam una pilota en el terra de la classe, pues tarda molt en parar-se, però si la llançam en el césped, pues tarda més. Com t'has quedat? Flipat. Jordi s'ha quedat especialment sorprès al taller de suspensió en l'aigua. Un barco a 500 tonelades que flota i una moneda a 5 cèntims no, perquè el barco té aire dins. Ah, sí? I la moneda no. S'han impartit en total 12 tallers. Había uno que era con una botella que en un papel la ponían y después quitaban el papel y no se caía el agua. Per als més petits ha estat una jornada carregada de fantasia. Los pequeños estaban todo el rato preguntando que cómo era y que pensaban que era magia. Els nins estan sorpresos, preguntaven el com era això. És el 7è any que en aquest centre educatiu es realitzen aquests tallers.